I de Manly me'n vaig a l'est de Sydney, a un dels barris exclusius d'aquesta ciutat australiana. Hola, soc Jordi Pérez, soc d'Amposta i avui vos ensenyaré Vaucluse, un dels barris més exclusius de Sydney. El barri gaudeix d'una ubicació privilegiada amb penya-segats escarpats i vistes panoràmiques a l'oceà Pacífic, que, com se pot veure, atrau molts turistes. He vingut aquí perquè, de fet, aquí és un dels primers puestos on em van portar quan vaig arribar a Sydney i les vistes que tenim aquí són espectaculars. Jo estava vivint a Amposta, tenia un amic meu de tota la vida vivint aquí a Sydney. Ell portava com a 5 anys aquí i sempre m'ho dia, vine a Austràlia, vine a provar-ho, pots treballar de lo que sigui, pots fer molt de diners. He treballat tota la vida d'electricista des que tinc 18 anys. Quants en tens ara? 27. I aquí he fet de tot menys d'electricista. Quan arribes aquí a Sydney, el primer que fas en principi és repartir menjar en bicicleta o moto o treballar de camarero. He treballat a la construcció també, he treballat de jardinet, de tot el que trobes i pugues agarrar per a mantenir la vida, més que sigui. Vaig arribar aquí, ni idea de parlar anglès. Ah, no? No. Hòstia. Me'n recordo una vegada vaig anar a treballar de camarero en un festival i arribes allí en un grup molt gran de gent que no coneixes de res i una persona es fica a explicar en anglès el que tens que fer i el primer que preguntes és el del costat. Perdona, què hem de fer? I com t'atrevisses a anar a un país sense parlar l'idioma? No ho vaig pensar que me les arreglaria. Suposo que al final ficant-li ganes tot acaba sortint. I ara la teua feina actual quina és? Estic portant un camió per a una empresa se podria dir, de construcció. Mai havia tocat un camió. I com va sortir una feina de camioner si no eres camioner? Pues estava treballant per a l'empresa esta, me dedicava més al tema de construcció, d'obrer, com si diguéssim. I un dia el jefe va preguntar, algú de Batros sap portar el camió? I jo vaig dir, jo sí. M'emporto el camió a casa. Ah, sí? Sí, tinc el camió aparcat al costat de casa. El principal és ficar-li ganes i una miqueta de mort, de quan en quan. Provar-te tu mateix, al final les coses surten. Si et dic Austràlia, què espera tu ara mateix a Austràlia 7 mesos després? Diners, Sí? molta gent nova, moltes cultures diferents, esforçar-se cada dia. Tens només una feina? No, estic en el camió pel matí, de 7 a 3, que sempre se fan les 4 o les 5 de la tarda, i llavors arribo a casa, me dutxo, menjo algo i descanso, i a les 6, 6 i mitja de la tarda surto en la moto a repartir menjar tota l'hora de sopar, fins a les 9 de la nit. Uau! I això, com és, que doble feina? Per a fer diners. Poder tornar els diners com per a poder arribar a casa i dir, vale, ara què vull fer? Estic fent a la setmana els mateixos diners que podia fer a Amposta treballant d'electricista en un mes. No trobes que serà després difícil tornar a treballar a Amposta? És una de les coses que més me preocupa. Acostumbrar-me a viure aquí, a generar els ingressos que estic fent ara, com he de tornar a Espanya per a tornar a guanyar 1.000-1.200 euros al mes si aquí els puc fer en una setmana. La vida no està feta per a treballar tot un any i tindre un mes de vacances. Hi ha altres maneres de viure. Tu pots vindre aquí, treballar 2 mesos fort, bastant fort, fer bastants de diners i anar-te en un mes de vacances a un altre lloc. I després tornes aquí, te busques una altra feina diferent, treballes un altre mes pegant-li canya, fas diners i te'n vas a un altre lloc de vacances. És una manera de viure completament diferent a la que nosaltres tenim i estem acostumbrats a Espanya. Els australians són com a més despreocupats. Aquí no hi ha la pressa o l'agobio que tens a Espanya quan estàs treballant, de que ho has de fer tot i ho has de fer bé. Aquí, quan alguna cosa surt malament, és com a tranquil, no passa res, ja la setmana que ve ho farem. Sí? Sí, la veritat és que sí, és sorprenent. Quina calma, no? Sí. O massa i tot? No, massa i tot no. Quan s'ha de treballar, treballen. Jo trobo que hi ha tanta economia i està tot tan bé que no passa res si alguna cosa no surt bé. Costa acostumbrar-se a això, també. Aquí viu el meu jefe. Això aquí és el col·legi dels xiquets del meu jefe. I esta setmana m'estic dedicant a això. Cada matí tinc que anar a casa del meu jefe,
Agarro el seu cotxe, carrego els xiquets i els porto cada matí al col·legi. Soc una miqueta com el xòfer de la família. I això, que curiós, no? Bueno, el meu jefe m'ha agarrat confiança, em va demanar el favor i com paga bé, doncs... Aquí, esta és la meva peluqueria. Ah, sí? Aquí vinc a tallar-me el pèl. Me costa uns 35 euros tallar-me el pèl aquí. Uau, quant te costaria abans? En posta me'n gastava 10. No sap mal gastar-se 35 euros tallant-se el pèl, perquè ne guanyes 45 a l'hora. Sempre fem la broma en els meus amics que aquí els gossos són com a molt educats, són respectuosos. Nosaltres sempre diem que com la gent té diners i no treballa tant, que té temps per a cuidar dels seus gossos, que no és com a Espanya. La diferència horària també perjudica a l'hora de mantenir la comunicació amb amics i família? Sí, la veritat és que és bastant difícil. Jo, per exemple, en ma mare he ficat com un horari. Ens truquem els diumenges per la nit per a mi, que és el diumenge de matí per a ella. Nosaltres anem 10 hores per davant. Quan vosaltres són les 12 del migdia, aquí són les 10 de la nit. A fi d'any, jo estava celebrant les campanades a les 12 de la nit i parlava amb ma mare i ma mare encara era dia 31 a migdia. L'inglès australià, que no és gens fàcil. No? Per què? Els australians parlen molt malament. Molt malament per a tu. Pues, per exemple, el típic how are you, ells te diuen how are ya? I tu how are ya pues, no sé si és una fruita o... Aquí és típic que quan arribes t'apuntes com a agències d'events per a treballar camareros o si necessiten personal per a detrás d'una barra, festivals. I quan vaig entrar a la pàgina web, el primer que em va sortir a la portada va ser una foto de mon cosí, en el traje i una bandeja de copes de cava. Aquí a Sydney. Aquí a Sydney va ser curiós, te'n vas a l'altra punta del món i el primer que trobes és una foto de ton cosí d'Amposta. Li vas comentar? Home, clar, li vaig passar una foto i li vaig dir mira qui m'ha sortit aquí. I què et va dir ell? Que anés a buscar feina de veritat. No en aquella? Sí. Ah, sí? Sí. I passejant per aquest barri exclusiu de Sydney també te trobes relaxats esportistes de diumenge per la tarda. Mos toca passar pel mig d'un camp de golf públic. No s'ha de pagar ni res per entrar ni per a jugar. Si vols després podem provar a pegar 4 pilotades. Una de les coses que més em va impactar quan vaig arribar aquí a Sydney és precisament això, que te plantes a la vora de la mar, mires i després te pares a pensar. Més a baix d'aquí no hi ha res ja. Se podria dir que estem al cul del món. Està Nova Zelanda, però detrás de Nova Zelanda està l'Antàrtida. Si te xupa este mar, no surts a cap puesto. M'agrada vindre a veure sortir el sol. Des d'aquí la veritat és que és una passada. Mira que a mi el trabucador m'agrada molt, però sincerament això és molt bèstia. Per acabar el reportatge, si et dic Sydney, què et ve al cap? Diners. Sydney pots treballar 24 hores al dia si tu vols i trobo que és un puesto que si vols fer diners és el millor puesto on pots vindre. Gràcies. Vinga. I una última dada. Aquí baix tenim Bondi, que és una de les platges més famoses de Sydney.